Divendres al matí, tècnics de demarcació de costes de València visitaren diversos trams del passeig marítim afectats pel temporal Glòria per a concretar amb les autoritats locals el pla de les obres de restauració que s'iniciaran en breu. A la trobada van estar presents els alcaldes de Sueca, Dimas Vázquez, del Perelló, Juan Botella i del Mareny de Barraquetes, Jordi Sanjaime, els regidors de serveis municipals, Joan Carles Vázquez, Urbanisme, Fernando Franco i l'arquitecte municipal, Ricardo Linares. Els tècnics de demarcació de costes van explicar in situ en què consistirà la metodologia que aplicaran a partir del mes de juny i quines seran les seqüències de treball, explicant que es començarà per les zones més castigades i que se suposen d'un major perill per a la ciutadania. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, ha demanat comprensió i paciència als veïns i veïnes davant un estiu que serà diferent per tot el que estem vivint en estos moments, ha dit. Des de l'Ajuntament de Sueca, primer que res, volem demanar paciència i comprensió perquè, a part de la crisi sanitària que estem passant tots, també s'està treballant en altres aspectes com tots els danys que es va ocasionar la borrasca Glòria al nostre litoral. Per tant, dins d'aquesta crisi sanitària que ha endarrerit tots els processos de restauració d'aquest passeig de les nostres costes, demanem que la gent sàpiga que aquest estiu no serà un estiu com altres anys, serà un estiu distint. I per això, tant per les molèsties que se puguen causar en les diferents obres que van a fer-se al nostre passeig, com per l'ús que marcarà les autoritats competents de les nostres platges, demanem aquest raciocini per part de la gent de que enguany va ser tot distint. Per tant, es tenim que felicitar sobretot d'haver aplicat els tres ajuntaments, el del Perelló, del Marín de Barraquetes i el de Sueca, la fórmula de les tres I's, que és insistir, insistir i insistir. Per tant, en aquesta fórmula hem aconseguit que Costes invertisca en les nostres infraestructures marítimes 2 milions d'euros. A més, Dimas Vázquez ha assenyalat que es continuarà treballant perquè les nostres platges recuperen a poc la normalitat, gràcies als treballs de restauració del passeig i als que ja s'estan realitzant de reposició d'arena a les platges. Anem a seguir treballant, ja tenim fecha de començament d'obres, serà el primer de juny, i per tant, en això ens hem de quedar. Que anem a arreglar la infraestructura marítima, anem a millorar el que és l'arena de les nostres platges i entre tots anem a seguir lluitant en aquesta prevenció, en aquesta prudència, perquè puguem avançar en totes les fases de desescalada que tenim per davant i que puguem tornar a una normalitat que tot el món desitja. Està previst que aquestes obres comencin la primera setmana del mes de juny. Des de la Unitat de Prevenció de Conductes Addictives de l'Ajuntament de Sueca s'ha posat en marxa una campanya per commemorar el Dia Mundial Sense Tabac, que se celebra cada 31 de maig. Per això es convida a la ciutadania a buscar un eslògan que continga un missatge genèric fomentant la prevenció com a ferramenta per a evitar el consum. Les persones que vulguin aportar les seues idees poden fer-ho a través d'un formulari de Google Drive que podran trobar a les xarxes i canals oficials d'informació de l'Ajuntament de Sueca. El passat mes de novembre, l'Ajuntament de Sueca anunciava un nou mitjà d'informació institucional a través de la plataforma digital Telegram. Ara, 6 mesos després, aquest canal oficial ha superat la barrera dels 2.000 subscriptors, que reben diàriament informació variada, com anuncis i convocatòries oficials, activitats culturals, serveis municipals, avisos urgents, farmàcies de guàrdia i altres notícies d'interès per a la població. L'aplicació és gratuïta i de fàcil instal·lació en qualsevol dispositiu electrònic.
Si encara no disposen d'ella, poden subscriure's quan ho desitgen a través del codi QR que apareix en aquest cartell, o bé descarregant-se l'app Telegram i buscant amb la lupa Ajuntament de Sueca. Recordem que avui dilluns el servei d'Ecoparc Mòbil Municipal Itinerant estarà ubicat al pavelló cobert de la Ronda del País Valencià, en horari de 4:30 a 6:30, on poden dipositar tot tipus de deixalles i reciclar aquells materials i aparells que no poden tirar al fem. A més, aquesta nit i dimecres es poden també traure els residus voluminosos i les restes de poda domèstica al costat dels contenidors de fem, sense obstaculitzar la via pública. Ja pots fer de la teua llar el lloc més bonic del món. En Mobles Lluís Serra t'ajudem a aconseguir-ho. Mobles Lluís Serra patrocina l'oratge. Després d'uns dies d'oratge d'estiu i molta calor de la passada setmana, ahir tinguérem el cel més ennuvolat i temperatures notablement més baixes. I avui la setmana ha començat amb pocs canvis. Així, a Sueca, tot i el sol, ens hem despertat amb un cel engrisat. Els núvols són abundants i fins i tot haurem d'estar atentes a les possibles precipitacions que puguen registrar-se. De vesprada podrà formar-se algun nucli de tempesta més actiu que pot descarregar amb més intensitat. Les temperatures quedaran entre els 20 i els 24 graus i el vent bufa de xaloc. Demà dimarts començarem el dia amb alternança de núvols i clars, tot i que acabarà guanyant el sol afavorint un ascens de les temperatures màximes. Els últims dies del mes de maig tampoc aportaran grans canvis. Possiblement dimecres i divendres lluirà el sol i farà més calor. Dijous cal esperar un descens de les temperatures i més núvols a la costa, on fins i tot podran deixar alguna gota. Suecans i suecanes es van sumar ahir al repte proposat des del Fòrum Local d'Associacions per a compartir cadascú des de sa casa el plat més nostre, l'arròs. Per xarxes socials, amb l'etiqueta hashtag granet a granet, hem pogut veure diferents varietats arrosseres. Comproven vostès mateixos quina bona pinta tenen. Acabem l'informatiu d'avui amb aquestes imatges. Després podran veure el Corona Contes i, en acabar, l'actuació de Ferran Bosch al Sueca Sona. Demà dimarts serà el torn de Xavi Fos. Dimecres podran veure Elena Casado i dijous conclourem amb l'actuació del cantautoret. Fins demà. Arròs al forn fet amb un poquiu de caldo d'olla. Boníssim. Segur que està boníssim. I avui dinarem arroset i dels bons, de Sueca, per suposat. En rap i llagostins. Aix tendres, per això passes dins. I això va agarrant forma. Segur que està rebò. I ara sí, resultat final. Paelleta de rap, llagostins i aix tendres. Avui direm arròs.